La sala Ictineu de Figueres, equipament musical destinat a activitats culturals diverses, va acollir el passat cap de setmana l'exposició Música Nostra. Dues noies, seguidores de grups de rock en català i en especialment de Sau, són les que van tenir la idea de muntar-la. Però en el moment de tirar-la endavant, la Laura Bosch n'ha estat la principal artífex. Gràcies a aquesta iniciativa es van poder veure exposats des de pòsters i cartells a fotos i entrades de concert. Vam trobar coses, no sé, coses curioses com fotos de concerts, pòsters i coses relacionades amb el rock català sobretot. I no sé, pues i baquetes i així. Dissabte a la tarda, a més, es va aprofitar per a fer la presentació d'una nova publicació, la revista Saudade, la temàtica de la qual també gira al voltant del teatre i la música del nostre país. I podem trobar continguts de una entrevista a grups de rock català, com l'Ax non Busto, una entrevista al Marc Martínez, seccions d'articles d'opinió i un homenatge al Carles Sabater. Per al segon número, que ja està en preparació, l'equip de redacció de Saudade ha apostat fort per fer conèixer a la banda reusenca Mai Toquem Junts entre els seus lectors i així ajudar a promocionar el que és el seu segon treball anomenat Play. Sí, el segon número hi haurà una entrevista als Mai Toquem Junts. En principi. En principi, sí, reportatge central. En primícia. Llavors, entrevista l'actor Miquel Sitxar i el Lluís Marco. A continuació van actuar a la mateixa sala Els Inconscients, una banda de vegencs que basen el seu repertori en versions de grup de rock en català com ara Els Pets, Gossos, Brams o Whiskins a banda de composicions pròpies. Ells mateixos ens van voler explicar per què es diuen Inconscients i com els va anar el seu primer concert. No, però el nom del grup, per exemple, doncs, vam estar tota una tarda allà estrujant-nos el cervell allà, però al final vam descobrir el primer concert que vam fer. Es pot dir que d'ensejar la primera vegada que ens ensejàvem tots junts el primer concert vam fer, què, 6 hores d'assaig? Dic, va, diu, com que això és així una mica prematur, dic, va, doncs va, som els Inconscients i així. I es va quedar així. No, però estem satisfets i el primer concert sembla que no, però la gent ens va apoyar molt i no va sonar allò perfecte, però... Curiosament, les nòvies dels integrants dels Inconscients participen activament en la bona marxa del grup. Així, per exemple, en aquesta actuació van estrenar unes samarretes per a l'ocasió. I per altra banda, una d'elles, l'Helena, ha estat qui els ha construït la pàgina web. Perquè és la nòvia d'ell. I és un enxufe. Sí, però que consti que quan li vaig demanar fer la pàgina encara no hi havia res. En aquest concert van estrenar la cançó El rei de la festa, una cançó que no està inclosa en la seva primera maqueta editada recentment.